L'altre focus d'atenció del dia és a Madrid, on avui hi ha hagut novetats sobre la vacunació del grip A. Només es proporcionarà la vacuna als nens de més de 6 mesos amb malalties cròniques. D'aquesta manera, Espanya rectifica i s'assuma als criteris de la Unió Europea. Així ho ha anunciat la ministra de Sanitat, Trinidad Jiménez, a la inauguració del Consell Interterritorial de Salut, que s'ha dedicat íntegrament a la pandèmia i on també hi ha acudit el conseller balear Vicenç Tomàs. La ministra fins ara havia defensat que tots els menors fins als 14 anys fossin vacunats. Demà Trinidad Jiménez es reunirà amb el ministre d'Educació i amb els consellers del RAM i els demanarà que no es retardi el començament del curs escolar. La definició de los grupos de riesgo que coincide con la propuesta que ha hecho la Unión Europea en este momento es prioritario que se vacune el personal sanitario, que se vacunen los enfermos a partir de 6 meses, los enfermos crónicos, las personas con patologías previas y las